Filipines, Jo no està, crec que sóc líder altre cop. Hòstia, no, Papós de líder no, tio. Però si tu no vas al seu equip. Bueno, ¿Quién ha però venido? ho Que se afectarà manifieste. directe o indirectament? Lo Jan Fokker. Perfecte. Pues l'únic que s'havia equivocat era el Toñi. Mare meva. Colleja. Com vas, foli, colla. No, perquè havies posat de radiooperador, pues ja està. Però dos radioparadors, fill meu. Ja, però havies posat de Quan dius radiooperador. Colleja vols disparar al clatell o...? Sí, estaves de segon. Vale. Perdó. Vale, nois, una cosa molt important respecte a la medicina d'avui. Volem fer proves amb noves drogues que hem trobat, així que ja us podeu quedar tots inconscients i ser ferits, vale? Jo m'apunto voluntari. Perfecte. Comencem? No, no et preocupis. Aquí. El que heu de fer és no cobrir-vos, no cantar els contactes i disparar al tuntun. És a dir, actueu amb normalitat. Però com ho representeu? Actueu amb normalitat i ja tot anirà bé. La missió de Dilluns Off Topic, la de dimecres i la de dissabte oficials. Sí, ho recordo. Qué tiempos aquellos. I un any després el Toñi es va fer... Ah, disparen. Sí, per Esquerra. l'esquerra. Els veig. Segueix avançant, no paris. A la dreta. A la dreta o enemics a la dreta? Merda, han tocat en l'Inosca. Merda. Mal moment, preparar-se. Surt. Com es surt? Que surti. Sí. Surti. He sortit. Val, pues està... Vols que el tregui? Sí, posa al darrere. Collons. És igual, puja de conductor quan jo t'ho digui, vale? Aguanta un moment que l'he de carregar. Copi. Però l'has de posar en una bossa primer. Tiraré fum, vale? Copi, sí, millor. M'ha tocat. No té fum el vehicle aquest? No, m'han tocat. Vaig a curar. No tinc bosses. És igual, com surt i posa't posa-la del vehicle. Al vehicle hi hauria d'haver-hi bosses. Vale. L'embosso. Merda, no. M'estan disparant. Puja el cotxe. Pujo. Arrenquem? Sí, posa't de conductor. No m'he pogut posar de conductor. Merda. No, Silver, no. Silver, me cago en la puta, no. No, espera, es vol assegurar el tiro. El Roder li fa por i s'ha quedat endarrere. El papa ja et dic, el papa el mira i el mata. Tindràs sort i el mataràs. Tindràs sort i no morirà ningú, ja ho veuràs. Va, Hassan, fill meu. Hassan. Va, Hassan. Escolta't. Està disparant el Roder. No recarreguis, Hassan. Vinga, fot-li. Va, dispara, Hassan. Hassan? En Roder no. Estàs fallant, a Esquerra. més. El matarà El el Roder Jan. està mirant cap a l'esquerra. El matarà el Jan. Hassan. No, papi. No, Hassan, no, aguant, no. Puto Hassan, me cago en la puta Has mare. vist el Roder? Encara està mirant cap a l'altra banda. Vale, veig el vehicle, ve pel whisky. Whisky? No era whisky, pel La veig, darrere, la veig. per la carretera. Sí. Vinga. Foro, grava. Estic gravant. I ningú està mirant al darrere. Ningú està mirant. Ara el papi se la trobarà. Vehicle al darrere. On? Pum, explota. Corazón. I dispara. Espera, que està viu. Ha sobreviscut el papi, però... Que fill de puta. Com està viu? No ho sé. Que fort. Que està viu el cabron. En Roder? Roder està viu o està mort? Crec que està viu perquè està dins del vehicle. Sí, està movent. I està mirant cap a l'altra banda. Puto papi que està viu.